Privilegiats, són homes d'una superioritat cultural i intel·lectual que estan per sobre de les convencions morals tradicionals. Que és la llibertat d'algú? Oh, no t'amoïs, Llorenç, ha fet tot el contrari. Ah, sí, també és el meu únic fill. Doncs el faran un home molt famós. Es pot saber què hem fet amb la meva taula? Estem portant les coses d'allà. Éreu amics. I ara ja no ho sou per culpa meva. Penjaria tots els bojos i tots els incompetents que hi ha en aquest. Perquè sóc tan estúpid que no sé si fas broma o no. I què? Què vols? Què està passant? Doncs fem una festa. Ets un porc. Què? Molt bé. Molt bé! Quan més siguem, més riurem. Posaré el calaix de la cuina, d'acord? Perquè un dels animals destinats a la nostra taula tot d'una es va revelar i va ressuscitar... No, cuidat! Tu també sembles una mica nerviós.